Planificació familiar. Bon dia. Entra, l'or, reina. Quina bogeria. Hola, reina. No et pots imaginar com està el trànsit, reina. Sí, que ja m'ho penso. Au, passa al menjador, reina, endavant. Oh, sí. Suposo que no et fa res que hagi aparcat el meu nou Jaguar XJ6 automàtic aquí a la porta, oi? Me l'ha regalat en Humphrey pel meu aniversari. Encara els celebres els aniversaris, quina moral. George, ha vingut la meva germana, l'Ethel. Sí, ja he sentit repicar les targetes de crèdit. I acabem aquest ple inesperat. No ho és d'inesperat, George. I tampoc és un plaer. Ah, no m'hi puc estar gaire estona. Només he vingut per parlar-te de la mare. Oh, no. Aquestes dues i només hi faltava la mare. Sí, ara que hi penso, dissabte sortirem a reunir fons per un asil de malalts mentals. Sí, és que en George no té gaires ganes que la mare vingui una setmana. Doncs no ho sembla. Però mira, en Humphrey s'hi entén d'allò més bé. Sí, és clar, ell hi està més acostumat a les dones de certa edat. Un xerès. Tens aquell xerès que ens vas donar l'última vegada? Sí. No, gràcies. Això que et deia de la mare, és clar, ella s'està fent gran. Oh, i tant, igual que tots nosaltres. Tret de tu, és clar. Mira, el que vull dir és que viu una mica en el passat, sí, una mica. Quan sent volar els avions que venen de Heathrow, no entenc com és que els canons antiaeris no els disparen. Saps què vull dir? Oh, em sembla que més d'un pensa el mateix, reina. I la Hilda, sí, que la va tenir a casa l'any passat, diu que es va tornant molt despistada. Mira qui parla. Cinc fills i diu que es pren la pastilla? Cinc i mig, com sempre a la farmàcia tancada. Oh, no. He pensat que valia més, sí, que passés a fer-t'ho saber. Sí, i ensenyar-nos el teu deixonses XJ automàtic. Calla, George! Encara com no l'ha entrat fins aquí dins. És igual, deixa-la estar, Mildred. La mare tenia raó, no t'hi havies d'haver casat amb aquest. Vols dir que ta mare no volia que et casessis amb mi? Doncs no. Senyor, tan malament com l'he tractada. Anne, he de parlar amb tu. He trobat una poma confitada a la guantera del cotxe. Oh, ara no te la mengis, que no soparàs. On és en Tristram? I per què ha hagut de ser ell? Potser va ser el senyor Michaels, el del garatge. No he vist mai que mengés pomes confitades. Perquè et deu veure venir i la deu amagar a la guantera del cotxe, ves. Au, va, on és? Espera't, Jeffrey. Escolta, és que està una mica disgustat perquè... És que avui li han fet un ull de vellut a l'escola. Que li han fet un ull de vellut? A l'escola? Què vol dir això? Que el nano s'ha abrallat? Carai. I ha fet un bon paper, què? Ha guanyat i tal? No, ha perdut. No m'agrada la violència. Qui li ha fet? No m'ho vol dir. Entesos. Què hi ha, soldat? Com va això? M'han fet un ull de vellut. Sí, sí. Mira, no et sentis culpable d'haver-me deixat malament perquè no hagis guanyat. El teu contrincant devia fer el doble que tu. No, la meitat. Devia ser un noi de barri, petits i ràpids, els agudits en els reflexos de tant repartir diaris. Mm. Es diu Leslie Wilkinson. Què dius ara? Molt bé, Anne. Ja sé què farem, soldat. Dilluns, a primera hora, ta mare comprarà uns guants de boxa. I li farà la cara nova? Sí. No, no. T'ensenyaré boxa i tu mateix li pagaràs. Tu dius que no he de pagar les nenes. Les nenes? Oh,
mare! Quant de temps! Sí, oi? Noia, estàs molt maca, Ethel, eh? Mildred. On són els nens? Digue'ls que surtin a saludar la iaia. Em confons amb la Hilda, mare. Sí. Bé, vinga, entra. Sí, vine a seure. Molt bé. Cap aquí. Alerta amb els esglots, mare. Molt bé. Teníem tantes ganes de veure't. George, en George vol dir una cosa, oi que sí, George? Sí, ja ho dic. Benvinguda, estimada sogra. Espero que la seva estada aquí sigui molt, molt... agradable. Agradable, sí. Oh, gràcies, Humphrey. Què? George! Sí. George, vés i entra les maletes de la mare, sisplau, i paga el taxi. Sí, ho sé. Paga les maletes, paga el taxi. Doncs ja ets aquí, eh? Quina sort de trobar taxi a l'estació. Oh, no l'he agafat a l'estació. Vinc des de Dagenham. El tren val un ull de la cara. Però ara encara és molt més car un taxi. Sí, però com que paguen Humphrey. Teniu un Yorkshire Terrier. Sí, mira, vine. Aquesta és la trufa, mare. La Mildred també en té un, oi? Sí, sí. Quines ganes tenia de veure't. Sí. I com et trobes? Oh, força bé. No és tan malalta ni un dia des que vam posar la doctora nova. Oh, és bona, doncs. No gens. És que no m'agrada. Li falta el tacte d'un home. La mare de... Tu saps que m'ha cobrat prop de 6 lliures i encara volia propina. Mira, m'ha tornat 5 penics. Oh, gràcies. Quines... Què fa? Deixa-la, George. Almenys t'ha encertat el nom, ara. Ah, vinga, comencem. Lliçou guia amb l'esquerra. La guàrdia alta. Va, pega'm a la galta. No hi arribo. Ah, no, vejam. I així, val més que treguis les ulleres. Si me les trec, no hi veuré. Ja, no. Mira, saps què? Jo també me les trauré i així no hi veurem ni tu ni jo. És més just. Ann! Què? Ens treus les ulleres abans de començar? Sí, vols dir que en Mohammed Ali tenia tants problemes? Gràcies. Bé, ja li has tret les ulleres? Sí. Això. Bé, on ets? Ah. Què? Preparat? Em sembla que sí. No, fill, així no. Tens la guàrdia baixa. Ho veus? Ho veus? Ho veus? No ho puc suportar. Obre, sisplau, Jeffrey. Mira. Tinc una plata... Però, Anne... Que veus les meves ulles... No, esclar. La guàrdia alta. La tinc alta. Ah, sí? Doncs aguanta-la. Sí, sí, ja intento obrir la... qui hi ha? Sóc jo, senyor Formail. Hola, senyora Roupa. Digui'm, què volia? Doncs sí, no li fa res, voldria que m'omplís això. No sé pas si podré, què és? Doncs és un molinet. És que se m'ha acabat el pebre i he pensat que... He vingut en un mal moment, oi? Vull dir, es deu estar discutint amb la seva dona. Què? Oh, no. No, és a la cuina, endavant. Ah, sí, gràcies. Ja tanco jo. Ja l'he acabat. L'he fet per la Hilda, saps? Li anirà petit. Per la criatura. Ja n'espera una altra. Ah, aquella, de banyar-se al mateix lloc que el marit, ja es queda emprenyada. Són uns nens tan bufons. I en tenen 5. Tu no n'has volgut mai, oi que no? Per què? Que els regala. Voldria tenir un altre net abans d'anar-me'n. És una mica just, només queda una setmana, dona. Algú que conservi el nom de la nostra família. És clar, hauria de ser un fill de l'Arthur. L'Arthur? Qui és l'Arthur? El meu fill gran. Oh, ja veig que tu no el coneixes. És a Nova Zelanda. Deu ser per això que no el conec. Va emigrar. I s'ha quedat solter, no cal dir-ho. A Ciuta Negra, el nom de la família. Què? Com va la gana? El sopar és a punt, mare. T'he fet una mica de peix bullit amb llet. Preferiria una costelleta de bé. Fan bona olor. Ah, doncs,
Menja la meva. Molt ben dit. I jo em menjaré la teva. Se'n veurà la cervesa, també? Oh, gràcies, George. Salut. Que és atent, oi? Ai, senyor, quina setmana que passarem. L'esmorzar, que bé. És per la mare, George. I suposo que també voldrà el diari. Molt típic, això. Tota la setmana he ocupat el segon lloc. El tercer. Et deixes el gos. Només estàs per ella. Si li piqués el nas, esternudaries tu. És que necessita atencions. Bé, jo també. Tu no ets una senyora gran, George. Encara que de vegades ho semblis, no ho ets. Saps què? Ja tinc ganes que se'n vagi, Mildred. Doncs mira, ja t'hi pots esperar segur, George. Què? Perquè m'he plantejat seriosament de dir a la mare que es quedi a viure aquí per sempre. Que quedi clar, Mildred, la teva mare no viurà amb nosaltres. No t'ho prenguis d'aquesta manera, George. Ja sé que té inconvenients, però també té avantatges, no? Tria, o ella o jo. Exacte, un avantatge. Ja té casa seva, deixances d'Àgueda. Si les veïnes no es queixen, per què s'ha de queixar ella? George, si està tota sola. Digues, a tu t'agradaria d'estar-te tot sol quan siguis vell? Si ho vols saber, és el meu somni. Entesos. George, de vegades saps dir coses tan cruels. Va, vinga, no obris les aixetes, ara. Però si eren feliços abans, George, tu i jo. De tant en tant. Com és? Què ens ha passat? Que ens vam casar, Mildred. Però la gent que es casa no té obligació d'odiar-se mútuament. Tampoc no se'n pot dir odi. Això ho dius tu, noi. Sisplau, no t'ho prenguis malament, Mildred. Sento molt d'afecte i respecte per ta mare. Però no veig per què hem de carregar-nos un tros de vella inútil. Que no hi ha ningú més per quedar-se-la. La Hilda espera un fill. Sí, i l'Ether espera que es la carreguem nosaltres. Ta mare no és més que un colla... Encara no és a punt, el dinar. Paparra, aquesta és la paraula que buscava. George! Paparra? Què vol dir, paparra? És com una mena d'impermeable, saps? En George diu que se'n vol comprar un. Hi ha una mica de te calent a la cuina, que en vols? Sí, sí, gràcies. Doncs au, vés, vés. George! Sóc el teu marit, Mildred, i tinc uns certs drets. Però si fa mesos que no fem... Altres drets! Dret a la intimitat de casa meva. A més, no és només responsabilitat nostra. Ja ho sé, que no. Ja te la vaig dir, la solució, el mateix dia que va arribar. No la penso deixar al mig del bosc. Molt bé, soldat, segueix picant. I no pateixis si no em toques, és perquè jo sóc molt bo. I fes anar els peus, també. Puc clavar-te coses? No, no, no. Joc de cames. O joc de cuixes, en el meu cas. Intenta enganxar-me amb la guàrdia baixa. No puc aprendre kung fu? No vull sentir parlar de porqueries estrangeres a casa. Aprendràs una bona esquerra anglesa i mai més no tornaran a pagar a l'escola. No, perquè ja hi aniràs pagat a casa. Final del 20è assalt. El nen millora molt, Anne. Ets l'Anne, oi? Sí. Se't veu molt més atractiu sense ulleres. Sí, a tu també. Home, gràcies, tio. Vinga, ara pega'm un directe de dreta ben fort. No et pensis que no en tinc ganes. No t'ho deia tu, dona. Ui! Oh! Oh. He enganxat amb la guàrdia baixa! Sí. Oh! Oh! Arribeu els primers, endavant. Asseieu al sofà, tu allà, maca, i tu, Humphrey, allà. Sí, al costat de la làmpada. George! Sí. Voleu prendre un xerès? No, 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 gràcies, no. No. Que hi vindrà la Hilda, aquest? Consell de família sí que hi vindrà, sí. I en Fred el fèrtil, també? Sí, el seu marit també hi vindrà, em penso, sí. George, què? Trucaré. Sí, sí, ja hi vaig. És que ha anat tot tan de pressa, Mildred. Encara no m'havia arreglat la cara que ja has trucat. Oh, per què no m'ho has dit, dona? Hauríem quedat per la setmana que ve. Mira, us diré el que crec que heu de fer amb la vostra mare. Humphrey! Tens raó, Ethel. Ens hauríem d'esperar fins que arribi la Hilda abans de començar-ho a discutir. Oh, ja és aquí. Sí, mira-te-la. Oh, oh. Hola, maca, com ho trobes? Fa bondat el menudet. Oh. Mira-les. És com la primera escena de Macbeth, oi? Què?
quan les tres bruixes fan conxorxa. Què deies, Humphrey? Eh? No, només comentava que feia molt de temps que la família no es reunia. Oi que sí, George? Eh? Ah, sí, sí. Va ser una nit molt divertida. Vam veure tothom molt animat. Saps què et dic? És l'única vegada que veig riure de gust la teva mare. Què celebràvem? L'enterrament del meu pare, George. Sí. En Frederic no ha vingut amb tu, nena? No, no ve. Estava cansat. Ah, ho entenc perfectament. És com si fos... Sí, ja ho crec. Molt bé, ara que ja hi som tots, us vull parlar de la mare... Que encara no és a punt el te. Oh, quina sorpresa. Oh, l'Etha, la Hilda, la Mildred, en Frederic i en George. Jo hi visc aquí. Què heu vingut tots a veure'm? Sí, mare, quina il·lusió, eh? Sí. I ara que ja els has vist a tots, en George et portarà al bar a fer una cervesa. Què dius ara? Ah, sí? No és culpa d'ell, Jeffrey. Tu li has dit que et pagués ben fort. Però no quan no mirava. Com ho tinc? Doncs... sembles un ús panda. Oh, quina il·lusió tornar a veure la família junta. L'Arthur també vindrà? Qui? No, és molt lluny. Nova Finlàndia. Nova Zelanda, no? Sí, això, per allà. No, hi ha vaga d'autobusos, saps? Segui, què vol prendre? Ja sento el que diran. Saps què dirà la gent? No. Ah, hola, noi. Com... Caram, té males puces, eh? Això és el que dirà la gent. Ah, l'esperava amb l'escombra, eh? Va arribar a tocar... Que... Senyor Roupa! No s'hi amoïni, no ha de tenir vergonya, home. A tots ens ha passat algun dia. Sap què ha de fer? Ha de dir que va ser el seu fill. És que va ser ell. Això mateix. Ho sento, jo no me la puc quedar. Sí, ja ho entenc, perquè no vols deixar-la sola, però... És que a casa meva estem una mica justos i en Frederic necessita una habitació per ell tot sol. Això ho hauria d'haver pensat abans. Per estudiar? Vol una feina productiva. De moment sembla que se'n surt prou bé. Humphrey! Mira, jo també estaria encantada de tenir la mare a casa vivint amb nosaltres. Però l'única habitació lliure que ens queda pensàvem convertir-la en una... En sala de billar. Sauna, en una sala sauna. De billar. I tu per què no? En George diu que se n'anirà si la mare ve viure aquí. Oh, així tindràs lloc de sobre. Ja me l'esperava de tu. Va, per l'amor de Déu, senyores. A veure si tenim dos dits de seny. Digueu-me, per què no la fiquem a la casa de caritat de les germanetes dels avis desllodrigats? Les parets fan 3 metres, almenys no se n'escaparà, no? Jo no podria deixar-la en una casa d'aquestes. Però a casa meva sí, oi? Vosaltres teniu una casa molt gran i tens piscina i què sé jo. Sí, a la piscina hi estaria bé. Us adoneu que estem parlant de la nostra mare? Ens ha donat els millors anys de la seva vida. I ara que ens necessita, totes mirem de treure'ns el mort de sobre. No sé com ho veieu vosaltres, però a mi em fa vergonya. Doncs queda-te-la. Queda-te-la tu, maca. Deixa'm. Feia molt que no em divertia tant. Fem una partida de futbolí? Si no tenim pilota? No, la màquina. Deixi-ho córrer. Que vol una bossa de patates? Sí, sisplau. Doncs porti'n per mi, també. Les meves cames ja no són el que eren, saps? No em queda gaire temps, ja. Dona, per menjar-se una bossa de patates, sí. He viscut bé, per això. He vist les meves filles feliçment casades, tret de la Mildred, per descomptat. De què? M'estimen molt les meves filles, sí. De debò? Ara mateix s'estan brallant per veure quina de totes se la carregarà. Com? Home, vostè ja està una mica delicada. Com dimarts passat, que no podia sortir de la banyera i la vaig haver d'ajudar. No em va agradar gens una mica. Jo tampoc no hi vaig disfrutar gaire, no et pensis. I per tot això de carregar-se, no cal que hi pateixin. Me n'aniré en un lloc 100 vegades millor. Sí, però potser trigarà anys. A Nova Zelanda. A Nova Zelanda. On?
El meu fill, l'Arthur. A veure, on he ficat l'última carta? Mira. Veus? Diu que vol que vagi allà a viure amb ell. Ja m'ha enviat el bitllet i jo li he dit que sí. Però per què no ens ho ha dit? Perquè em pensava que les noies els sabria greu que jo... Greu? Saltaran de contentes i els sabrà greu, esclar. Tindré una habitació per mi sola i diu que els ajudaré a esquilar les ovelles. Quan? A l'època d'esquilar-les, suposo. No. Quan se'n va? Oh, el dia 15. Només falten un parell de dies? Sí. Anem a donar la bona notícia. Què? Vull dir a preparar-les per aquest cop. Encara no m'he acabat la cervesa. No? Noi, vigili-la un moment, sisplau. Què? Amb l'ull sa. He d'anar un moment a casa. Aquest és en Jeffrey de Xances. És amic meu. Ell la convidarà a patates. Sí. Hola. Hauria d'aprendre a defensar-se, jove. Per què no va a classes de boxa? Sí. Per què no ens ho fem a palletes? Ho vaig veure en una pel·lícula. Algú havia de saltar del bot salvavides. Què? En Kit Douglas treia la palleta curta. Doncs ja està decidit, que se'n vagi a viure amb ell. Sempre seràs així. Sisplau, senyors. Sisplau, calleu. Sisplau. Em permeteu que digui unes paraules? Gràcies. He assistit amb més pena que indignació a l'espectacle depriment d'una família dividida que es baralla. Ja està borratxo. No estic borratxo. Estic ferit. Ferit de veure com podeu tots vosaltres girar a l'esquena aquesta pobra dona ara que ja està en plena decadència. Però... Sisplau. Hi ha més coses a la vida que les riqueses materials, com piscines i criatures. Hi ha la caritat i l'amor i el dret a la felicitat. Crec que aquestes veritats són prou evidents. I sempre en el camp de les relacions humanes. Vaja, amb tot això el que vull dir és que la meva estimada sogra és benvinguda a casa meva i s'hi pot estar tant de temps com desitgi. George! Sí, bé... Et porto l'abric. Les pells. Quina creu, senyor. Em permets? Sí, gràcies. Ei, George, vine. T'aviso que no té diners, eh? I de què serveixen els diners? Ah. Sí, vaig a buscar els abrics. George, George, estic tan orgullosa de tu. Al capdavall potser no s'hi estarà gaire temps, Mildred. I els he deixat ben estovats, aquests. Sí. En fi... Ben fet, George. Ara que ens hauríem estalviat tot això si se n'hagués anat a viure amb l'Arthur a Nova Zelanda, com pensava fer. Sí, ja ho pots ben dir. Què vols dir, Mildred? L'Arthur li va enviar el bitllet d'avió i tot. I quan ella estava a punt d'anar-se-n'hi, es va morir. Què dius? L'any 1950. I la dona encara du a la bossa les cartes i el bitllet que li va enviar. Pobra dona. Sí, sí, fa llàstima, oi? Ai, mare de Déu.